Riure és cosa sèria. Doctora Maria, bon dia. Bon dia, Sílvia, com estem? Amb ganes de riure i de treure-li suc a la situació. Super, doncs som-hi, no? Avui vols confrontar riure Sí, i dolor, sí, que hi ha molta gent que conviu amb dolor. correcte, sense anar més lluny, una servidora, no? I aprofitant que el 12 de maig, aquest diumenge, doncs se celebra el Dia Internacional de la Fibromiàlgia i el Síndrome de Fatiga Crònica, doncs m'ha semblat interessant aquest titular, no? Més riure i menys dolor, que no és una cosa nova, que a mi aquestes coses les celebracions d'aquests dies no és que sigui gaire fan jo d'aquestes històries. Però està bé, és l'excusa per pensar-hi, per aturar-nos un moment. És el recordatori, no? Sí. De fer visible qualsevol temàtica, i en aquest cas concret que estem parlant, doncs, unes malalties que realment han sigut molt invisibles durant moltíssims anys, no? Per tant, sí que convé, no? Malalties femenines, o majoritàriament femenines, Sí, que no s'han investigat prou, que han estat menys tingudes, invisibilitzades. Esclar, és allò de que comentem sempre aquí amb tu, que no ens cansarem i que per això és tan interessant, no? que podem tenir aquest espai per recordar quina és la importància de sentir-nos bé, no? En el nostre cas, aquest espai és la importància del riure en el nostre dia a dia i en la nostra salut, no? Com bé deies tu, no? Clar, en el cas de la fibromiàlgia o el síndrome de fatiga crònica, són coses que són invisibles, és a dir, quan us cansareu d'escoltar-me dir el mateix, però quan tu et trenques un braç, un turmell i t'enguixen, és visible. Per tant, és molt... Tothom n'és conscient al voltant, no? N'és conscient, et fan una radiografia i es veu, no?, l'os trencat o el que sigui, no? I aquell guix o aquell embenat també ho mostra als altres. Exacte. Que estàs patint, que estàs passant per un procés complicat. De dolor, no? I per tant sembla que es valida, no? Es diu, sí, aquesta persona, com que s'ha trencat el turmell, i va enguixada, i la radiografia se li veu allò trencadet. Escolta, sí, aquesta persona té dolor. I ho està passant malament. I ho està passant malament. Clar, què passa quan no és així? Sinó que, doncs, són tipus de malalties, no? Igual que aquestes altres malalties que segurament vosaltres coneixeu, heu patiu o teniu familiars o coneguts que en tenen, que no són visibles. Que no sigui visible no vol dir que no existeixi, no? Llavors, el que passa que és això, com que necessitem la prova física, no? Prova física de que allò és així, no? I quan hi ha dolor, no hi ha prova que valgui. Clar, aquí hauríem de fer, estimats meus, aquella acte de confiança, de respecte, d'escolta, i si molt m'apretes, de fe, fins i tot, pels tan incrèduls, no? De creure en el que t'està dient la persona que pateix dolor. Perquè, vaja, jo no ho sé tu, Sílvia, però a mi no m'agrada patir dolor, no? Jo quan em pateixo no m'agrada. A ningú, no crec que ningú es queixi sense raó de fons, no? Oi que sí? Llavors... A més que el dolor pot ser molt incapacitant. Absolutament. El dolor o fins i tot a la fatiga crònica, no? Sí, i pots conviure, i has d'arribar a conviure, però això no vol dir que no incapaciti. I que no et costi 10 vegades més fer qualsevol petit gest o activitat. Exacte. Què passa també és una cosa, mira, ahir justament a classe de teatre terapèutic, van fer un exercici, no? I hi havia una persona que deia, és que em sento molt cansada perquè està suportant com molta pressió a la seva vida, està molt cansada, i així dic, va, fem un exercici, no? Proveu vosaltres també a casa, no? Apreteu les mans una estoneta. Els dos punys tancats? Sí, els dos punys tancats. I apretant, fent força. I apretant, no? Clar. Maria i jo ho estem fent. Sí, Llavors, estigueu així una estoneta i veureu que, bueno, ara portem poqueta estona, no?
I potser, no sé si tu comences a notar alguna cosa d'entrada, no? M'estic clavant les ungles. D'acord, t'estàs clavant les ungles i què sents quan et claves les ungles? Clar, una punxada de dolor. La punxada, dolor lleu, no? Exacte, de moment és un dolor lleu, potser és una molèstia. una molèstia, més que un dolor, oi? sí. Potser... No banalitzem el dolor. Una molèstia. És una molèstia que comencem per aquí, no? Sí. Clar, fins i tot potser trobes que tens una sensació més de calor, no? De tensió, no sé què noteu, vosaltres anem analitzant, no? Que imagineu-vos què passaria si en lloc d'estar aquí doncs, un minut que portem ara o una miqueta més, què passaria si jo estic així una hora, 3 hores, un dia... A la Sílvia ja li va canviar la cara. Sí. M'estic imaginant el panorama i dic, no, sisplau, quin horror. No, sisplau, quin horror, oi? Sí, sí. D'acord. Bueno, aneu deixant, Vull dir que obrim, simplement... Obrim mà. Sí. Oh, quin alleujament. Quin alleujament, Fixeu-vos, aquesta pressió... Aquesta contracció. Aquesta contracció, aquesta aguantar. En aquest cas, ho fem d'aquesta manera física, per allò que dèiem abans, per visibilitzar realment què és el dolor, no? Que si tu aquesta tensió, aquest aguantar, que pot ser literalment, no? Aguantar, potser els que ens escolteu feu una feina molt física i literalment aguanteu cada dia o carregueu molts pesos, no? I per tant, aquell aguantar és literal, no? A nivell físic. Però hi ha altres maneres d'aguantar, no? També aguantem a nivell emocional, aguantem també a nivell emocional. Aquesta aguantar, aquesta tensió que vosaltres heu practicat aquí aquesta estoneta, imagineu-vos, no?, que l'allarguem, això que dèiem, un dia, una setmana, un mes, 2 mesos, un any, què sé jo, no? Què passa? Ahir va passar a fer l'exercici i va haver una altra persona que deia doncs jo no noto res. Clar, molt interessant aquesta reflexió que va fer el Francesc, no? Dir, esclar, no notes res perquè també ens acostumem. A mesura que suportem cert nivell de dolor, també ens acostumem a aquell dolor. És a dir, les persones que ens escolteu, jo mateixa, que em pateixo, a vegades quan a mi em pregunten quin és el teu grau de dolor, és molt difícil això. Comparar, no?, el dolor teu, el dolor meu, el dolor d'una persona més jove o d'un infant. A més, clar, si convius amb dolor, l'acabes normalitzant. Exacte. I, per tant, el teu llindar és diferent al d'una altra persona que no hi conviu amb aquest dolor. Correcte, no? Per tant, què estem volent dir en tot això, no? Que fixeu-vos que, primer, que cada persona som diferents, no? I l'important és ser conscient de que normalitzem, que podem arribar a aguantar tantíssim, tantíssim, que no me n'adono realment de tot allò que estic aguantant. En aquest cas, aquest company de teatre, ell deia, però jo no noto res, no? I sí que estava fent força, no? I després, vull dir, obres les mans, tenia marques, i deies, ostres, no? Però clar, no era conscient, era sí capaç de suportar durant més estona aquella pressió, no? Això és un exercici molt simple, però molt significatiu alhora, no? Si us hi fixeu. Perquè el que ens diu justament és això, que el fet de no ser conscient a vegades a la meva vida, ja no en el cas de les malalties, que jo no sóc cap experta tampoc, us puc explicar a partir de la meva experiència, no? Però vosaltres que en patiu a casa o que a vegades és igual, no cal que patiu fibromiàlgia ni fatiga crònica, però que potser a vegades us sentiu que porteu una temporada molt cansades, molt... que tot pesa, no? Que tot pesa. Tot costa. Sí, no? També fins i tot amb una sensació de caos, no? Que dius, ostres, que em sento com ennuvolada, no? A vegades em venen persones... Aquella boira mental. Aquella boira mental que no te la treus de sobre. Que l'important de tot això és adonar-te de que tu t'està passant això, no? Perquè si no sóc conscient de que a mi em passa això, no puc posar-hi remei. I direu, val, molt bé, Maria, i això què té a veure amb el riure? Aviam, fem la quadratura del cercle, perquè ens has dit més riure i menys dolor. Clar. Hem començat pel dolor. Sí, hem començat pel dolor. Clar, si el dolor hi és, aviam, qui riu aquí? D'acord. Qui és la guapa que riu? Qui és la guapa que riu, exacte. Primer de tot,
em puc donar el permís, i és veritat, o sigui, és necessari, fins i tot, saludable, que ens donem el permís quan estem malament de queixar-nos. Que a vegades també a nivell social no està ben vist, no? Per això que dèiem també, si a tu et veuen amb el guix al braç, sí que et donaran aquest espai de dir, i et preguntaran, què t'has fet mal? És que de seguida trauran el tema, et preguntaran, no hauràs de fer-ho ni tu. Ni tu, exacte, no? T'ajudaran, t'obriran la porta, etc. No? Clar, això no passa quan una persona no porta el guix, no? I en canvi potser no s'aguanta les pestanyes, perquè aquest tipus de dolor és molt difícil de poder explicar si no ho has viscut, és molt difícil. A vegades jo fins i tot a casa, quan tinc pics de dolor, el meu fill m'agafa i li dic, ai, no m'apretis. No em toquis. I em diu, però si no t'he tocat. I dic, sí, doncs això em fa mal, no? Això és molt difícil que la gent que està a prop teu ho pugui entendre, no? Què fem normalment, a vegades, les persones, què feu? No sé si vosaltres que ens escolteu i us trobeu en aquesta situació, al final a vegades no expliques com et trobes. No expliques com et trobes perquè hi ha aquesta falta d'escolta, d'incomprensió, no? Aquesta cosa de justificar. No, però si no t'he tocat, no? Dius, bueno, és igual m'hagis tocat, no m'has tocat, si m'has apretat, no m'has apretat. Quan una persona t'està dient que li fa mal... Creu-lo i prou. Creu-lo i prou. Ja està, no? Exacte. Ni vulgueu solucionar la vida de les altres persones, perquè la manera d'ajudar-la, aquella persona que està patint, sigui dolor físic, sigui dolor emocional, és simplement fer-li costat, escoltar-la. Està allà, al seu costat, és igual, no li donis receptes, no? No, que ho fem amb bona voluntat, però sovint doncs hi ha aquesta falta d'escolta simplement, no? Llavors hi ha aquest judici de dir, home, doncs si t'he tocat molt fluixet, com pot ser... De qüestionar aquell grau de dolor, no? Exacte, no? I clar, el que dèiem, no? Primer que hem de fer és donar-nos aquest permís a poder-nos queixar. I si a casa doncs, veus que t'és difícil, doncs busquem espais, no? En els quals tu no seria queixar-te. I també sí, queixar-te, no? Però sinó simplement poder explicar. Sense ser qüestionada. Exacte, com et sents realment, no? Com et sents. A part de tenir el dolor, com et fa sentir el fet de tenir el dolor, no? Quan tenim dolor apareixen emocions, no? Tristesa, frustració... Clar, és que ens canvia l'humor, no? Ens canvia l'humor, oi? Ràbia... No estàs d'humor si tens dolor. Veus, ara estem rient. No estàs de bon humor, clar, no? No estàs per hòsties, parlem en plata, no? No estàs per hòsties. És això, és això. Sí, m'encanta. Moltes gràcies, Sílvia. A disposar. Clar que sí. Clar, perquè també ens hem de donar aquest permís de dir una paraulota, de fer un cop a la taula, de dir, escolta, és que avui estic fatal, avui a mi no m'emprenyis, avui... Sí, és això. El que sigui, no? I el riure ens ajuda a reduir aquest dolor, d'acord? Com ens ajuda a reduir aquest dolor? Com qui es pren una pastilleta. Com hem dit moltes vegades, quan nosaltres riem, això està estudiat, no? Quan nosaltres riem, el nostre cos segrega una sèrie d'hormones, no? Que són les endorfines i la serotonina. Això és real, no és que ens ho inventem. Evidència científica. D'acord? Això ho heu sentit milers de vegades, no? Que són les hormones de la felicitat, se'n diu, no? Per què? Doncs perquè ens fan sentir, literalment ens fan sentir més bé, amb més plaer, més lleugera, no? Les persones que heu vingut amb mi a risoteràpia o que rieu molt o que heu assistit a algun taller lúdic de joc, el comentari és, quan surten les persones, és em sento més lleugera, no? Em sento més feliç, més contenta, no tinc tant dolor. No pesa tant aquell dolor, perquè el dolor és el mateix. I no és el mateix perquè... Vols dir que aquestes endorfines intervenen i i palien el dolor. Es parla que són analgèsics naturals. Com l'ibuprofè o l'àcid acetilsalicílic fabricat pel nostre cos. Exacte. De fet es diu que les endorfines és una substància que es genera a la glàndula pituïtària, diuen semblant a la morfina.
És a dir, que és com un anestèsic, no? Per tant, és això, analgèsic natural, és l'analgèsic natural. Per tant, quan riem, tenim aquesta part que realment el meu cos, el teu cos, genera aquesta sèrie d'hormones, d'acord? I que, a més, està comprovat, nosaltres després de riure molt, també la pressió sanguínia baixa, no? I per tant el cor es desaccelera i, en fi, vull dir, les persones que practiquem el riure diàriament, habitualment, doncs està comprovat que se'ns allarga la vida. Això està comprovat. Aleshores, tornàvem, no? Quan tenim dolor, clar, sí, avui tenim moltes coses, Sí, estan sortint moltes coses, però és molt interessant. D'acord. Tornant a això, clar, tu deies, Sílvia, primer, clar, quan tinc dolor, ostres, qui es posa a riure, no? No estic per punyetes, no estic d'humor. No estic d'humor, d'acord. Doncs, el primer és el dret a la pataleta, d'acord? I després del dret, de quan has fet la pataleta, doncs prova a donar-te aquests espais de riure. Potser en el moment en què tens un pic de dolor molt fort, no és el moment, d'acord? Però sí les persones que dius, ostres, doncs, tinc una temporada que porto dolor o que conviviu amb dolor habitualment, sí que pots provar què et passa si realment practiques el riure de tant en tant, no? Això, Maria, seria com si vas al fisio perquè t'has trencat aquella cama que dèiem abans, que t'han enguixat, i quan et treuen el guix t'ensenyen a fer uns exercicis per començar a rehabilitar. Exacte. Seria igual, Això és igual. Exercicis de riure Sí. cada dia una estoneta. És la rehabilitació. Sí. El riure és la rehabilitació. I què passa també, no? És a dir, el riure té aquesta funció, primer, d'anestèsia a nivell físic, que és el que dèiem abans de les endorfines i la serotonina, i també a nivell mental i emocional. Perquè és com que em desconnecto. Seria, vaig a desconnectar-me un moment per després connectar-me. Ara ho expliquem. És a dir, les persones que veniu a riure amb les sessions de risoteràpia, quan riem, no estàs pensant... Quan tu estàs rient, no pots estar pensant en que et fa mal el dit, o la mà, o l'esquena. No hi penses. En el moment concret en el que tu estàs rient, no pots estar pensant, no hi penses. És així, practiqueu vosaltres, no? Doncs, només pel fet aquest de no pensar, en aquell moment, de no estar tota l'estona pensant ai, que em fa mal el peu, ai, que em fa mal el peu, ai, que em fa mal el peu, que és quan estem en la ment, només en la ment, quan puc sortir d'aquí, quan estic practicant el riure, doncs ja no estic pensant en això. Llavors, què passa? Que descanso, tu. Descanso. És un petit break. Clar, és un break. I en què m'ajuda aquest break, no? Primer a carregar, a agafar forces, per després de dir, a veure, què m'està passant, com encaro aquest problema que tinc, aquest dolor en aquest cas, no? I també a nivell emocional, no? És aquest break també de sentir-hi aquesta frustració, aquesta ràbia, aquesta impotència, no? Per tant, ens ajuda com això, com anestèsic, literalment a nivell físic i també a nivell emocional i mental. I després el riure és revelador. Revelador? Clar, què vols dir? És revelador, ens dona la clau, quina clau? Aquella que em diu què és el que necessito jo en aquell moment, en aquell moment concret. I m'ajuda a recordar que sóc un tot, com diem amb tu moltes vegades aquí, que no sóc només la ment, no? Sinó que també sóc aquest cos que em fa mal, no? Diríem en aquest cas, o aquella emoció, aquell sentiment que tinc, doncs, que dèiem, no? D'impotència o el que sigui de ràbia. Quan jo puc entendre tot això, el riure m'està dient, d'acord, ara què necessito? Doncs ara, com que em fa molt de mal la cama, necessito estirar-la, posar-me, no sé, horitzontal, perquè això em fa que m'alleugi el dolor, d'acord? És una eina que m'ajuda
a connectar. Fixeu-vos aquesta polaritat. Primer el riure ens ajuda a desconnectar per sortir fora de tot allò que m'està passant, i un cop ja he agafat la força, les piles, per dir, vale, a veure com ho arreglem això, m'ajuda a connectar amb quina és la meva necessitat concreta del moment. I, estimats, estimades, si ens anem fixant en quina és la nostra necessitat ara, en aquests moments concrets, i anem atenent-la en el moment en el que es va presentant, a llarg plaç, segurament, m'ajudarà a tenir una millor qualitat de vida. Què et sembla? Així, la fórmula màgica, la fórmula de la Coca-Cola, pràcticament. Sí. Fixeu-vos. I ben senzill de practicar i d'intentar a casa. És més senzill del que ens sembla, no? A vegades sembla que les coses més senzilles no li fem cas. Ha de ser una cosa molt complicada, t'han de donar una recepta super críptica i un ritual molt difícil per seguir, no? I no. Jo, mira, us dic una cosa. Quan estiguis molt amb el caos, quan tinguis molt de dolor, per bé que sigui molt difícil, atura't un moment i somriu. Somriu. I després ja... Després esclafim a riure, Si pots esclafir a riure. Però si no, un somriure ja fas feina. Com a mínim el somriure és la porta al riure. És la porta al riure. Penseu que els infants ho fan. I aleshores també és molt bonic com tenir aquell anclatge, no? amb alguna imatge d'algun infant somrient que em pot ajudar, us pot ajudar a tirar endavant. Així que recordeu que riure és cosa sèria. I avui posant el focus en més riure, més somriure i menys dolor. Vinga, Doctora Ai Campeto, moltes gràcies. Bona setmana. Bona setmana, gràcies.